Tres anys després de les obres de rehabilitació de l'exterior de l'edifici modernista situat al carrer Barcelona, ara és el moment d'afrontar els treballs d'adequació de l'interior. És per això que l'Ajuntament de Salou ha tret a licitació les obres d'aquesta segona fase que haurien de començar aquest mateix estiu i estar acabades a finals d'any. Una remodelació que passarà per instal·lar a la planta baixa una sala polivalent per a exposicions o conferències de diferent tipus. A la planta superior s'hi repartiran fins a 4 despatxos, amb la intenció de que esdevinguin la seu de serveis econòmics o turístics del municipi. Aquests darrers podrien estar vinculats amb la URB a través de la Càtedra d'Innovació Turística de la Universitat. Una intervenció global amb un pressupost de més de 400.000 euros que permet a Salou recuperar el seu patrimoni arquitectònic posant-lo al servei dels ciutadans. Sempre ho intentem fer, tot el patrimoni que puguem adquirir nosaltres per poder ficar al servei de tota la ciutadania i tothom que ens pugui visitar, al final és un punt a favor de poder posar en valor tot el que tenim aquí a Salou. També s'actuarà la finca exterior de l'edifici, sobretot amb l'objectiu de millorar-ne l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda.